Bon dia. Anem a començar la roda de premsa de la plataforma 8M del Camp per explicar tots els actes i difondre la vaga feminista que està convocada per aquest dijous 8 de març. A la taula estem la Gemma, del Sindicat de la COS, la Itziar, del col·lectiu feminista Cau de Llunes, i jo mateixa, que sóc la Marta, de CGT. La plataforma 8M del Camp està formada per col·lectius de l'esquerra anticapitalista del Camp i inclou col·lectius feministes, moviments socials i sindicats alternatius del territori. I s'organitza especialment per activar la convocatòria del 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. Aquest any, a més, la plataforma dona ple suport a la vaga general feminista que hi ha convocada per aquesta data i s'han organitzat en diferents poblacions en assemblees obertes, a les quals també s'hi han sumat CDRs en l'àmbit de tot el camp per tal que hi hagi el màxim seguiment. Per què s'ha convocat la vaga general feminista aquest 8 de març? Aquesta vaga té caire internacional. Es va començar a fer a l'Argentina i aquest any s'hi sumen ja més de 150 països. Aquí, a Catalunya, al març de l'any passat es va començar a gestar fent aturades simbòliques de 2 hores davant dels llocs de treball. Però ja porten un any tots els col·lectius feministes organitzant-se perquè aquest any sigui una vaga legal de 24 hores i plena. Aquest any els sindicats han donat, en coordinació amb els col·lectius feministes, han donat suport legal a aquesta vaga, sindicats com CGT, la IAC, CNT, COBAS, també hi dona suport la COS i d'altres que treballen conjuntament amb els col·lectius feministes per aconseguir i assolir els mateixos objectius. Per què es fa aquesta vaga? Els objectius claus són que la vaga sigui una vaga laboral, però no tan sols. Bueno, la vaga vola, això està molt bé, es difon volant. Un moment. Sí, bueno, sí. És a dir, la vaga està convocada en diferents eixos. És una vaga laboral, és una vaga de cures, és una vaga de consum i és una vaga estudiantil. La vaga, com a vaga laboral, cridem a tota la població a buidar els llocs de treball i estar al carrer durant les accions del 8 de març per visibilitzar que estem fartes de cobrar un 26% menys de salari que els homes per fer la mateixa feina. Estem fartes d'accedir a treballs precaritzats i amb horaris incompatibles per conciliar la vida social, familiar i laboral. La situació actual condueix inequívocament al fet que la pobresa tingui nom de dona. També és una vaga de cures perquè, a banda de la bretxa laboral, també hi ha una bretxa de corresponsabilitat, ja que les dones dediquem el doble de temps que els homes a la llar i a les cures. Actualment, som les dones les qui, en major part, cobrim aquestes tasques invisibles i sense remuneració. Exigim canvis profunds en el repartiment i usos del temps. També és una vaga de consum, i aquesta es fa en clau de crear nous models de consum que ens porten a una doble explotació. D'una banda, la tirania de l'estètica i de l'altra banda, la de l'explotació en el procés productiu. I fem una crida perquè aquesta aturada serveixi per fer canvis cap a models conscients i sostenibles i no sotmesos al capital, una vegada més. I una vaga estudiantil, el CPC i Sindicat d'Estudiants també han convocat a buidar les aules el dia 8 de març, perquè des de l'educació és on es pot transmetre la necessitat de fer canvis estructurals per aconseguir una societat en clau feminista i en clau igualitària i sobretot en termes antipatriarcals.
Cal un canvi perquè no es transmeti el model patriarcal des de les aules, cal revisar els currículums perquè hi apareguin les dones que han fet història, fet que ara està totalment invisibilitzat. I cal treballar perquè la coeducació sigui real i efectiva i integri totes les tendències sexuals i afectives. Una vaga també, i no oblidem, per acabar amb la violència masclista, les agressions, les humiliacions, les marginacions i les exclusions, i amb l'objectiu de demostrar que sense les dones el món s'atura. Pel que fa al camp, s'han impulsat accions tant pel 8 de març com prèvies i posteriors cap a la sensibilització i perquè comencem ja a fer un canvi mental per construir un món feminista. Després la Gemma detallarà quins són els actes que estan organitzats al camp. Però finalment volem denunciar públicament que sindicats com Comissions i UGT hagin convocat 2 hores d'aturada en contra de la decisió del moviment feminista que fa un reclam perquè el 8 de març sigui una vaga de 24 hores. 24 hores per demostrar que si nosaltres ens aturem, tot s'atura. L'objectiu dels col·lectius feministes en aquesta roda de premsa és convocar la manifestació que tindrà lloc a Tarragona el 8 de març, Dia de la Dona Treballadora, a les 19:30 a la plaça Imperial Tàrraco i que acabarà a la plaça de la Font amb un acte polític. Aquesta mobilització que convoquem els col·lectius de l'esquerra anticapitalista del camp té els seus inicis ara fa tot just 10 anys, coincidint amb l'inici de la crisi en un format de concentració davant de l'Ajuntament de Tarragona. L'objectiu d'aquesta mobilització el 2008 va ser trencar amb les convocatòries formals del mal anomenat Dia de la Dona i donar-li un contingut feminista de classe disposat a transformar el sistema des de les bases. Amb els anys, aquesta convocatòria s'ha anat transformant amb l'adhesió de diferents col·lectius d'arreu de la vegueria fins a formar la plataforma 8 de març, que avui dia és l'encarregada d'organitzar l'única manifestació unitària feminista del camp. Manifestació que amb els anys, gràcies al treball que s'ha fet des de les organitzacions feministes, ha anat creixent a passes agegantades fins a aquest 8 de març, on esperem una manifestació feminista massiva com no s'ha vist mai arreu del territori. També volem aprofitar aquesta roda de premsa per denunciar l'actitud de l'Ajuntament de Tarragona vers aquesta manifestació i els actes previs, ja que, com ens té acostumades, torna a excloure i a marginar l'activitat política del feminisme de classe de la ciutat. Aquesta vegada ha estat ometre del programa del 8 de març la convocatòria de vaga i la manifestació de la tarda, així com també altres actes que organitzen els col·lectius anticapitalistes a la ciutat, quedant només recollits els actes d'un feminisme institucionalista a crítica amb un sistema que oprimeix en particular a les dones de classe treballadora. Esperem que com a mínim aquesta propera manifestació deixin posada la tarima, ja que a les últimes organitzacions i mobilitzacions, quan s'ha demanat, no l'han posada. O sigui que esperem que aquest 8 de març la posin. Bé, jo us diré els actes que hi ha previstos a Reus, el mateix dijous 8 de març, 7:30, plaça Catalunya, esmorzar i agafar forces. A les 9 a la plaça Pastoreta, iniciar recorregut i piquets informatius. A les 12, concentració a la plaça Mercadal. A Tarragona, el 8 de març, tindrem a les 7:30, ens trobarem a la Imperial Tàrraco. A les 9, roda de premsa a l'Hospital Joan 23 sobre les restriccions en l'embaràs i es farà una performance. A les 12, concentració a la Imperial Tàrraco, mobilització estudiantil. A Valls, a les 9 del matí, tindrem a la plaça Sant Francesc l'inici de la jornada d'acció feminista. A les 11, concentració al Pius, l'Hospital del Pius. A les 12, concentració residència al camp. 12:30, concentració plaça del Blat i manifestació feminista. I a les 14:30, dinar popular a la plaça de la Zeta. I com ja sabeu i ha dit la Itziar, a les 19 hores a Tarragona ens trobarem totes per aquesta gran manifestació que sortirà de la Imperial Tàrraco. Donem per finalitzar la roda de premsa i ens veiem el 8 de març als carrers. Merci.
lluita, fem!